tot ben senzill i ben alegre. En creure humor, jo no hauré mort. Faré vacances, faré vacances. Tot ben senzill i ben alegre. En creure mort, jo no hauré mort. Faré vacances. El 10 de març farà 20 anys que l'Ovidi se'n va anar de vacances. Una maleïda amb malaltia se'l va endur. Pocs artistes s'han compromès més amb els seus orígens, amb la seva terra i amb la seva llengua. Desenes de grups joves, i a hores d'ara ja no tan joves, fan música en valencià. I significativament comparteixen com un dels seus principals referents la música i les lletres del cantant d'Alcoià. La transició va cometre una gravíssima injustícia amb ell. Doncs repeteix, jo parle del meu temps, tinc un partit i una ideologia, dic el que dic sense cap covardia, però també sé el preu de tot això. Més tard o d'hora m'arribarà sentència, car no interessa qui no llepa amb paciència. El que demanem ara és que se li reconega la seva aportació cultural, perquè ara està més viu que en el 94, perquè ara hi ha molta gent en el carrer que reclama a l'Ovidi com a figura de reconeixement i una figura per a poder seguir i per a poder treballar i fer cultura en el nostre país. Això és el que estem demanant ara. Si vostès no són capaços d'acceptar això, de deberes, ho he dit més d'una ocasió, és un assumpte de que s'ho facin veure. Vots a favor 34, vots en contra 46. Senyories, exclosa la sessió. Jo sóc fill de família molt humil, tan humil que d'una cortina vella una samarreta en fere vermella. D'ençà per aquesta samarreta.